Acció pública i de més àmbits socials per part del govern del PP a la Generalitat. Sabíeu que totes les preguntes que heu fet després vos les contestarem per correu electrònic, a les persones que no hem pogut tenir temps de llegir-les. Pues pensem una cosa, i la veritat és que la situació és molt fotudeta. Ens trobem i que davant i que una legislatura que serà la de lluitar i que per tots els drets públics, realment, o sea, tenim que lluitar i que per que l'educació siga continuï sent pública, per a que no aparega el copago en la sanitat, per a que serveis socials sí que siguin dignes i de qualitat, que se pugui aplicar la llei de la dependència, i és un repte que nosaltres farem tot el possible. El grup parlamentari se farà encara de més, sí que perquè les competències sí que són seues, però és fonamental que aquests 4 anys estiguin tota la gent al carrer reivindicant els nostres drets, sí que perquè són nostres i hem de lluitar i per ells. Josep ens pregunta quina serà la implicació de Compromís per València en les properes eleccions generals. Home, la implicació la màxima possible. Nosaltres pensem que en aquestes eleccions generals és imprescindible que la coalició que s'ha format, les formacions polítiques que ja estaven en les eleccions autonòmiques i municipals i ECUO, traiga els millors resultats. Nosaltres estem convençuts de que hem de consolidar els resultats, i si aquests resultats es consoliden ens pot permetre tenir, per suposat, un diputat en València, però ens pot permetre fins a una aspiració màxima de 2 diputats en València i un per Alacant. O sigui que jo crec que aquesta és una cosa. Per tant, s'ha de treballar a tope, s'ha d'il·lusionar a tope, s'ha de tenir en compte que tots els mitjans de comunicació van a treballar en la bipolarització PP-PSOE, perquè els interessa els dos i que van a intentar imaginar-nos. S'ha de ficar imaginació, però endavant, perquè jo crec que és un moment fonamental per a consolidar aquesta força política d'una manera, jo crec que va donar un pas endavant en les passades municipals i autonòmiques, i aquest és un pas de consolidació. Molt bé. Estava adreçada a tu i la fa Pau, però la veritat és que la podria subscriure jo també. Diu, des que esteu a l'Ajuntament som molts els que sentim València més nostra. Com esteu demostrant dia a dia que xafeu el carrer? Bueno, xafant-lo. Jo crec que la idea està molt clara. A mi el que em satisfà, a veure, aquesta idea m'interessa comentar-la, perquè molta gent progressista de la ciutat sentia València com molt poc seua. Entonces jo crec que és molt important que sentim la ciutat com a nostra. Ens apropiem de la ciutat. València és nostra. I hi ha coses que no ens agraden, com ara que es canvien. Però València és una ciutat estupenda que hem de fer nostra. Que ens hem d'apropiar de ella. De veritat, jo crec que molts dels problemes que hem tingut en aquesta ciutat és per no assumir que aquesta ciutat és nostra. No és de la senyora Barberà, se l'ha apropiat. L'anem a fer nostra. I ho anem a fer al carrer, però ho anem a fer dia a dia, com amb coses que vos explica. València és nostra i l'anem a fer més nostra encara. Com sempre. Moltíssimes gràcies. Ja per acabar,